quan començaren Formenterers Solidaris, és que jo ja feia temps que a casa recollia jo roba i ho enviava a Barcelona. A través d'un viatge que havia fet a Barcelona i havia vist allà Càritas, com funcionava tot, com anava, quan vaig venir a Formentera vaig començar a recollir roba i això i ho enviava a Barcelona a Càritas. I després ja, degut a les reunions que fèiem sempre a Cases Monges, una reunió cada mes, ens va sorgir allò de dir feim alguna cosa propi de nosaltres. I en aquell temps, com que no teníem local ni teníem res, començàrem a recollir roba, joguets, coses, i enviar-ho a Hondures, a Guatemala, al Perú. Llavors, ja a través de Càritas, a través d'en Miguel Àngel, vengueren aliments de Càritas. Quan jo arribo aquí a Formentera, me trobo amb aquest grup de gent que està fent feina i en principi, per això que pens que mai som prou solidaris i que tenim i que és una cosa innata en su ADN des que es diu cristià, busques institucions, a més ja els coneixia d'abans de venir a Formentera, quasi tots els integrants de Formenterers Solidaris, però per un altre costat és això, de dir on pots ajudar més per poder fer més real aquest missatge que per jo és el que dona sentit a la vida, saber que vivim per ajudar els altres. Llavors ja ens daren el local a Sant Ferran, ja ho traguérem de casa i ho passàrem allí. I allí va ser quan ja dedicàrem a fer els dijous, obrir i vendre roba a un preu simbòlic, una cosa que tothom pogués venir a buscar. Formenterers Solidaris comença arrel de gent com na Maria d'en Celestino, na Tere, que són gent que estaven col·laborant ja dins altres organitzacions, dins Manos Unidas, dins Càritas, i bé, va sortir la idea aquesta de fundar una associació aquí a Formentera i com és quasi una organització familiar. Vaig entrar a Formenterers Solidaris des de l'inici, pràcticament, perquè hi havia un grup molt il·lusionat en fer coses i com jo tenia experiència en cooperació internacional, vaig poder formar part d'aquest grup al principi i ajudar-los a fer unes bases, a fer uns objectius, i va ser un moment molt guapo de la creació i de començar una il·lusió i de poder aconseguir objectius que havia vist a la cooperació internacional, que somiava que se poguessin arribar a dur a terme, amb ells va ser possible moltes coses. Jo estic dins Formenterers Solidaris perquè des de ben petitona la meva mare me va donar aquest exemple. La meva mare estava amb na Maria, amb na Teresa, amb na Carmen, i elles eren voluntàries de Mans Unides. I ja fèiem espectacles en el cine vell per recaudar sous per Mans Unides, o sigui que és una cosa que hem mamat des de petites. Llavors començàrem a treballar a través de serveis socials. Ells fan uns vales, la gent que no pot venir a pagar o no té falta d'aliments, ja venen amb un vale i se'ls donen aliments i els dam roba. I els altres, la roba, joguets, no tan sols roba, sinó eines de cuina, matalassos, cotxitos de criatures, de tot, amb una paraula, de tot mos duen. Tenim que partir de la base que les nostres illes, Eivissa i Formentera, han set illes molt pobres i que són societats que s'han ajudat molt, són pobles que s'ajuden molt entre ells, de manera que ningú que passés necessitat fos una persona que estigués tot sola, sinó que els poguessin ajudar. Hi ha una paraula que m'agrada molt fer servir, que és una de les paraules que s'està perdent, que és fer una raminyola, que aquí a Formentera quasi ningú sap el que vol dir aquesta paraula, i és això, ajuntar-se per ajudar un altre a fer una feina. Llavors, quan tu la necessitaves, feies una raminyola i els altres venien a casa teu a ajudar-te. Venguent aquí per la parròquia, Miguel Àngel diu, t'agradaria d'això? Doncs sí. Com que som vilda, ja tenia més temps lliure i vaig començar en el reparto d'aliments i ajudar en el que podia i tal. Després, ara, com que hem posat els contenedors de la roba, m'ocupo d'anar vigilant quan estan plens
i quan estan plens els buidam, portam el que repartim aquí a Sant Ferran en el local per la gent que ho necessita aquí i el reste ho enviem a Eivissa. I se'n recull molta, la veritat és que hi ha feina perquè cada setmana estan plens, però molt bé. Per jo no és feina, per jo és una activitat que crec que m'ompli molt. Podríem diferenciar els voluntaris que ses voluntàries, això ho vull recalcar molt perquè bàsicament els formentarers solidaris mos hauríem de dir formentereres solidaris perquè tenim alguna representació masculina però bàsicament són tot dones que per exemple fan com avui, estar a casa seva tot el dia fent coques perquè avui a la nit puguem vendre i puguem recaudar molts de sous perquè la veritat és que se guanya molt. I llavors hi ha els altres voluntaris, diguem, que són els socis, que són els que porten sous i que també gràcies a ells existim. Hem treballat amb ells principalment a Guatemala, a Perú, a Honduras i a la Índia, que eren països on jo havia fet cooperació internacional a través d'unes altres institucions i els contactes que tenia d'amics que tenien petites necessitats, tipus que una nena sense recursos, que viu a una muntanya o està totalment aïllada, potser podia tenir accés a una medicació que mai a la vida hagués pogut somiar. O un nen amb il·lusió, amb molta predisposició per estudiar, molta intel·ligència, que si ells no li haguessin donat la beca, no haguessin pogut mai estudiar. Què passa? Que aquests al·lots han tingut un desenvolupament professional, una independència i, clar, la seva missió va molt més enllà, perquè aquest al·lot que ha pogut estudiar ara segurament segueix col·laborant en altres al·lots, segueix una línia social, ajuda a altres persones, entonces és una cadena que és interminable. Nosaltres tenim la campanya de Nadal, de recollida d'aliments a les escoles, en els supermercats, tenim aquestes activitats com per exemple la d'avui, de vendre les coques en les festes de l'estiu per recaudar sous. Això són com a coses que tenim més o menys fixa. Tenim el nostre mercadillo de roba a Sant Ferran cada dijous de 5 a 7, tenim el banc d'aliments que també funciona durant tot l'any i llavors tenim les nostres reunions puntuals durant l'any, 3, 4, 5, depèn per decidir què fem amb tots aquests sous que anem recaudant amb diferents coses que han fet, com ja us hauran contat, a Sud-amèrica, a la Índia, i decidim quines prioritats tenen o què pensam que és més urgent fer amb aquests sous. La solidaritat s'aferra i a més ha de treballar-la així. La solidaritat, si tu vols aconseguir una societat que ajudi els altres, has d'exigir que aquestes mateixes persones que tu has ajudat ajudin a uns altres. Perquè el que no pot ser és recibir i tu no donar res. Tu has d'aconseguir transmetre aquesta cadena i això és una missió. Potser aquesta missió és la més difícil, aconseguir aquesta cadena interminable perquè la societat canviï, perquè el que tenim que aconseguir és el canvi de la societat, aconseguir que les societats siguin solidaris, que la gent sigui sensible a els altres, que la gent passi al costat d'una persona que sent dolor i que no passi de llarg, sinó que se la sàpiga mirar i dir necessites alguna cosa, és tan fàcil com això. Quan hi ha una persona que passa necessitat i tu passes per costat i tu mostres indiferència, no hi ha solidaritat. Quan tu ets capaç de commoure't i de posar-te en la pell d'un altre és quan realment arranques la solidaritat. És un dels punts principals per poder ser solidari, trobar-te o ficar-te en la situació de l'altre. Hi ha necessitats a prop, més de les que mos pensam. Si a vegades dèiem aquí és una illa que, pareix que només es veu el boom del turisme, es veu molta abundància, però hi ha moltes dificultats. Hi ha gent que ho passa malament i dius, però com pot ser? Hi ha gent que ve de fora, que venen aquí a buscar-se una vida i costa molt perquè la vivienda està malament, costa trobar-ne, costa molt de lloguer i potser tenen un sueldo més aviat baix i quan han pagat tot això no queda molt.
i fan dificultats per arribar a final de mes, s'ho passen malament. Doncs aquesta gent, si es pot, se li ajuda, clar, tot el que es pot. Aquí al costat, a Formentera, tenim molta gent, molta necessitat, que potser en molt poqueta cosa li soluciones un món. Jo no et sabria dir si som solidaris o no, però bé, sí que la veritat és que la gent cada dia col·labora més. Però sí que el que és el dia a dia de l'associació, de projectes i tal, som 4 cada dia que ho portam, 4 o 5, i clar, et trobes un poc falta de recolzament en aquest aspecte. Els formenterers són molt solidaris. El que passa és que el caràcter de Formentera és molt discret. Hi ha que convidar a la gent a que ho sigui, no? Però una vegada que poden fer alguna cosa, ho fan. Sí. Jo crec que sí, que els formenterens són molt solidaris. Sí. Jo crec que la gent és bastant solidari. Sí, la majoria és molt solidari. Ajuden quan hi ha campanyes d'aliments i tot això, la gent s'implica bastant. És una cosa claríssima i òbvia que quan tu piques la porta i demanes ajuda per un altre, la societat nostra és solidària, és molt solidària, no? I sobretot quan són fets concrets de dir, mos fa falta per això. No se mos tanca la porta a ningú i trobam molta gent disposta a col·laborar i ajudar. Col·laborar en solidari és una manera d'agrair una miqueta diguem que estan visquent a la part amable del món, no? Perquè un és molt conscient que hi ha una altra part del món que ho viuen molt malament, només per néixer ja tenen molt de problemes, i ve d'una miqueta poder dar un granet d'arena dins millorar una miqueta aquest món. I hem volgut seguir fent una cosa que pensam que és bona per tot el món, que si tothom posés un granet d'arena, les coses serien molt diferents.